Avui és un dia que tancam ja l'etapa de Silla de Ser, la darrera prova de les 5 que hem plantejat i crec que ha estat un rotund èxit perquè les dades que han tingut han anat damunt serà altres 3 proves que ja havien fet a l'edició de 2020 i 2019 i sí que podem dir que l'etapa post-Covid hem aconseguit un producte molt potent a Menorca, un producte que s'ha exportat i s'ha vist amb molta bona acceptació per tots els participants de fora de les illes i gràcies a les institucions, la Fundació de Turisme de Menorca, l'Agència Turística de les Illes Balears han aconseguit posicionar Menorca d'una manera molt potent en el que són els trails i les proves esportives. Treballa la prova més salvatge, la prova més dura, la prova que anem en aquella Menorca per sobre del nord, la tramuntana, que en aquest cas ja hi ficam elements diferents a el que és el camí de cavalls que tenim habitualment, que és la pujada en el castell de Santa Àgueda. El Ayuntamiento de Es Mercadal sigue apostando por los eventos deportivos para fomentar la dinamización del municipio, celebrar que este nuevo Trail del Nord Menorca tenga su base y su llegada en Fornells. I sobretot moltes gràcies també per dotar de contingut en aquesta Menorca Illa de l'Esport que des de la Fundació Foment de Menorca ja fa molt d'anys que venim treballant i volem promocionar de cara a nivell nacional i internacional també. Des de la Fundació ja sabeu que nosaltres com a objectiu tenim això, la desestacionalització i esdeveniments com aquest ajuden a dinamitzar tot el que és l'economia en aquesta part de l'any que ajuda a allargar la temporada o bé a començar-la una mica abans i per tant agrair doblement aquest esforç que esteu fent.